finalment no va poder ser. El somni de l'ascens del Bocairent es va esfumar al camp de la Planeta fruit de 25 minuts d'encert del quadre local. Un inici letal de l'esportiu Rossell que va fer miques la il·lusió d'un Bocairent que es va veure superar pel conjunt castellonenc. No obstant això, els homes de Miquel Úbeda van intentar refer-se en la segona part i van retallar distàncies, però aquest esforç es va quedar curt per aconseguir el gran objectiu de l'ascens. El partit d'avui, la veritat és que una primera part on ha sigut molt efectius, s'ha jugat poc a futbol perquè aquest camp ja veus que no és difícil jugar a futbol, però sí que és cert que ells han estat molt més incisius, han aconseguit tirar una porteria 3 o 4 voltes i totes les que han tirat han anat a dins. Al final, ells estan acostumats a jugar d'esta manera, nosaltres juguem d'una manera molt distinta, molt ratín de valor, molt agrada que la gent disfrute. I així era difícil de fer, moltes baixes també, i al final jo crec que ha sigut millor, sobretot en la primera part. Després s'ha igualat una miqueta i l'àrbit s'ha encarregat de desigualar l'altra volta. Llàgrimes, tristor i cares desencaixades era la descripció dels futbolistes vallalbaidins. La tristesa d'un vestidor que ho ha donat tot i no ha pogut assolir el somni desitjat. Però sobretot per ells, per eixa afició, per un poble volcat amb el seu equip. La temporada és molt bona, un equip que està acostumat a estar per mitja taula, un equip que normalment arribava a Nadal sense opcions, i enguany la majoria de gent del poble hem aconseguit quedar segons, jugar uns play-offs que feia 20 anys que no jugàvem, jugar-se a la Lliga un partit que també vam perdre però hem estat ahí, i la temporada és increïble, res que dir a aquest equip, que hòstia, hasta esta altura és luchano, sinó que és molt bé, com a temporada espectacular, una llàstima. Les dues opcions que hem tingut 2 partits per muntar, no ha sigut possible, una plantilla molt jove i segur que en els pròxims anys ho muntarem. No era només un partit, era un sentiment compartit, un poble que es va posar en marxa, volcat amb el seu equip de futbol, quilòmetres de carretera i un sol objectiu, somiar junts per l'ascens. Bé, la veritat que no ha pogut ser i crec que en l'esport al final el que compta és el resultat, però sens dubte el resultat no fa justícia a la gran temporada que el Bocairent ha fet i a les expectatives que l'equip, que l'afició tenia. Crec que no ha pogut ser, però fins i tot així el que cal és felicitar l'equip, el cos tècnic, l'organització, els directius per tot l'any, i això també ajuda a aprendre, ajuda a créixer i estem convençuts que l'equip té recorregut i que l'any que ve serà. Han fet una temporada molt bona, han arribat a un lloc molt bo i la llàstima ha sigut que el dia al Xella va ser el partit roïn, va ser una llàstima, i avui que esperàvem fer alguna més perquè allà estàvem 1-1, doncs mos ha eixit rana. No perquè el partit ja ha sigut exigent roïn, que nosaltres l'hem fet en la primera part, ens han clavat 3 gols, mala sort, però l'àrbit s'ha deixat notar molt i ens ha perjudicat prou. Ha expulsat aquí a Bullcut de l'equip, no ha amonestat quan no tocava, en fi, a mi m'ha paregut que ho ha fet molt mal este home. Així és que no crec que arribi a primera divisió. Malgrat no aconseguir l'ascens, el Bocairent ha signat una gran temporada, tot just en el seu 75è aniversari. Una regularitat que l'ha dut fins l'últim partit a lluitar per un ascens desitjat. Pot ser l'ascens escapat, però el camí recorregut és digne d'orgull. No ha pogut ser. I estem, mira l'afició de Bocairent que ha vingut. Això ho mereix tot. I l'any que ve ho tornarem a lluitar. I tornarem amb més força i ho aconseguirem. I s'ha acabat. No n'hi ha que afonar-se. Jo no vaig afonar-me. Vaig a lluitar per aquest equip. Un ascens que ha caigut al costat del conjunt local. En el partit decisiu, l'Esportiu Rossell s'ha imposat per 3-1 i serà equip de la segona Federació Comunitat Valenciana la pròxima temporada. Un equip que des del primer dia s'ha compromès per un objectiu que era jugar a la promoció. L'objectiu de pujar no ha estat mai, però la promoció sí que volem intentar-ho, donar alegria al poble, i penso que avui, sobretot la primera part, fem una molt bona primera part, i la segona part sabíem que ells ens apretarien i havíem de saber sofrir, i així ha sigut. El somni de l'ascens haurà d'esperar, però no s'ha trencat. El Bocairent ha demostrat que té equip, afició i cor per seguir lluitant. El pròxim any ho tornarà a intentar. A continuació els deixem amb les millors imatges del partit al camp de la Planeta entre l'Esportiu Rossell i el Bocairent. Busca el desplaçament, Donya fora
canvia de sentit. Cañete ix perfectament i guanya el valor. La fica el segon però la treu Pablo. Omar Prim. Reanudar el partit. Que no arriba a tocar el baix.